Bé, reprenem, eh, si us sembla, la, la jornada. Ara tindrem aportacions, d'un parell d'aportacions que... que ens arriben de Galícia i, de... i del País Basc. Començarem per la de Jaquim Loredo, del Seminari de Sociolingüística de la Real Acadèmia Galega. Mm... Un segon. I oh. oh. esto és... Es... Bueno. bueno, primero quiero dar las gracias por, por estar aquí, básicamente. Vengo desde Galicia para... Ahora se me escucha algo mejor. Eh, muchas gracias por, eh, por estar aquí. Yo voy a hablar de la situación del gallego. En principio tenía una idea de hacer una comparación de, situación, de la situación del gallego con el catalán. Pero dije, pero claro, como se acaban de exponer ya la, todos los datos sobre, sobre, sobre los datos del país, de los países cataláns, dije, bueno, iba a ser un poco reincidente volver a, a exponer los datos. Entonces, voy a referirme únicamente a los datos de la, de la situación en Galicia. Van a ser muy, muy escuetos, muy poco, porque tampoco hay, hay mucho tiempo. Eh, y uh -huh. van a ser. Eh, no van a ser muy positivos. Yo tiendo a ser bastante dramático. Ya me, lo, me, me lo critican bastante, que me debería moderar un poco igual, porque la, eh, igual el enfoque eh, puede uno eh, desde el punto de vista de una situación sociolingüística puedes tener varios enfoques y en realidad y yo tiendo a tener un enfoque más bastante, bastante no negativo. E igual no hay ese tipo de enfoque, igual hay otras, otras maneras de mirarlo. Bueno, este equipo, yo eh, no sé si vosotros, yo, yo creo que, que yo podría hacer el en gallego. ¿eh? Pues... Bueno, eh, ¿Podría hablar en gallego? ¿Tiene usted correspondencia? yo uh, vaja, no te voy a comentar uh, pero uh, no, se, Eso también fue algo que estuve preguntando y hablando con Nacho. e eu non a verdade chego aquí, non sei como, como facer a exposición, se falas delo en galego, facelo en castelán, de feito, puse no, eh, espero que este, que este ben escrito a, o título, porque eh, eu pensaba que podría escribir mellor en, en catalán, pero despois de algún tipo de interaccións con Nacho, resulta que non escribo tamén en catalán. De feito, unha interacción que me preguntou é que traductor utilizas, porque é mellor que o cambio. Bueno, mira, eh, o punto de partida realmente vou a remitirme de inicio de partida. De, a ver, nos anos 80 e 90. Eh, eu parto moitas veces un estudo que en realidad non é representativo, moitas veces non ten moita zona, e, e que refírese basicamente a comarca de Santiago de Compostela. Aí eh, parte dos, dos usos lingüísticos de, de, un, de dous índices, un índice de uso e un índice de cambio. E, o o uso vai de 0 a 1, 0 non hai uso, 1 hai uso de galego total. E, e basease no en rapaces de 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 o que sería agora primaria, e, pre, e pregúntalle sobre sus avós, pais, e sobre o entrevistado, os rapaces. E como vedes a tendencia eh aquí hai baixando. E basease o índice de cambio basease en facer a a, a a diferencia entre unha seración e outra. A verdade é que é un estudio bastante simple, pero bastante visual de como vai. Despois se introducen dúas variables, que é a clase social e eh, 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 o hábitat de residencia, se urbano ou rural. Eh, básicamente, no, no urbano, a, a tendencia de cambio eh, de caída, e no rural, manténse. De feito, ese estudo fai predicións cara a futuro. Estamos falando dos 80 en Galicia. Fai eh, predicións de futuro de se si vai cambiar ou non vai cambiar. E di que en dúas eracións desaparecía o galego. O sea, bastante dramático. e no ámbito peor cara ao galego. Despois está o mapa sociolingüístico de Galicia, que tampouco vamos a fondar aquí, pero, bueno, en realidad o que dicía era que a lingua mayoritaria en Galicia era o galego. O sea, que o 70% dos galegos, tirando por aí, falaban galego que oa competencias eran moi altas nas destrezas orais, non nas, eh, nas escritas, e que as actitudes explícitas, estamos falando das explícitas, non nas implícitas, as explícitas ante cuestionarios eran positivas, sobre todo na xente máis nova. E incluso, o que se falaba é que a percepción sobre o uso do galego aumentaba co transcurso do tempo. Despois estamos a, aos apuntamentos máis negativos. Basicamente, que, eh, se facíase esa mesma análisis, como víamos antes, a forceracións presen a presencia do galego íase perdendo. E que os castelán falantes tiñan un perfil máis positivo en relación de que eran eh, un perfil urbano, maiores ingresos, o sea, en relación a clase social, era a clase social máis ampla. Mientras, o galego falante está máis relacionado con rural, maioridade, eh, menor número de ingresos. Claro, eso, eh, no, no 92 cando se fixo o mapa de sociolingüístico, en ese momento os datos son positivos, pero a proxección para o futuro os datos non eran tan positivos. Entón, a partir de aí, ou se facía algo ou a, a, a proxección ia ser moi negativo. Fixeronse cousas. A cuestión é, tiveron incidencia ou non tiveron incidencia. E iso o que se planteaba nese momento. É actualmente, que son os últimos datos do Galego, 2013, en que situación se atopa o galego. E en relación á década dos 90, me vou a referir ao mapa sociolingüístico de Galicia, eh, como evolucionou. E despois as perspectivas a curto e a largo prazo, en relación a un modelo eh, que se falará aquí, supoño, dos modelos eh, en relación a física e matemáticas que se están establecendo, que se falarán aquí eh, na próxima, nona, na seguinte ponencia. Eh, como vedes aí, vou a referir a a tres enquisas, a enquisa do mapa, se vedes o X6, é o tamaño e o outro é o, e o ano. Tampouco vou vai, vai estenderme moito nas características de cada, de cada enquisa. Básicamente, o que vou decir é que o mapa sociolingüístico de Galicia traballaba con eh, 16, eh, de maiores de 16 anos, 16 e máis anos, mentres eh, as enquisas do IGE que se chaman traballaban con eh, de cinco mais, de maiores de cinco anos. Eh, eu teño bastantes reticencias entre a idade de 5 a 15. Para mí a fiabilidade é baixa. Pero é a miña reticencia persoal. Para facer as comparacións de evolu evolutivas entre o mapa, evidentemente, elimínase ese tramo de idade se comparan solamente os tramos de idade representativos. E na actualidade onde estamos? En lingua inicial, como vedes, a lingua máis falada, a lingua máis falada, a lingua na que aprenden os galegos sigue sendo maioritariamente o galego, como un 40%. E despois está a, a lingua na que aprenden os galegos as dúas, segue sendo con un 30% e moi, moi alta e despois tamén está o castelán con un 30% e avanzando. Despois, a lingua eh, habitual, de lingua de uso habitual, a lingua habitual, neste momento, falando neste momento, en 2013, como vedes, está casi, o, o círculo está casi igualado pero sigue sendo como a, alternativa máis utilizada sin sendo os monolingües en galego, con un 30%, a, a proporción monolingüe é a máis utilizada, pero se unimos, eh, porque, claro, as alternativas eh, son diferentes as, as, que utilizades aquí en Cataluña, se unimos só e máis galego, eh, só e máis castelán, quedas nunha situación casi paritaria. En temos unha proporción de 50 con de maioritaria en galego e unha situación de 47,95 de so é máis ca A cuestión é, nestes momentos que vai pasar? Estamos como, o que se di, estamos unha situación de que Galicia topase partida en dous grupos lingüísticos. Por case por igual. Evidentemente grupos lingüísticos moi sectorizados e moi eh, eh, eh uno rural, otro no urbano y con grupos de idades moi particulares. E isto é es unha variable creada a, a posta eh porque para mí eh, de te, explica moi ben como é a situación galega. A lingua de expresión eh, habitual é unha creación que inclúe a lengua de expresión oral e a lingua de expresión escrita. Por que? Porque temos eh, en castelán que se fala a lingua de expresión oral e a lingua de expresión escrita en castelán é a mesma. Hai un casi un 48,42% de castelán falantes que falan por escrita, e, por oral e escrita. E se trasladamos ao galego, a, hai un 36,23% de persoas que utilizan somente na oralidade o galego, pero non na escrita ese é o grupo máis numeroso. E, sen embargo, no galego, eh, escrito e oral, solamente hai un 40, un 40, un 14, xa me gustaría, un 14,3, un 14,30. E hai un perfil nove que está, un perfil novo que está aparecendo, que non ten trascendencia estatística, porque un 1%, pero que antes non existía, que son persoas que están escribindo en galego e non o falan. Eso es un perfil que antes, si vas cara atrás, eso non existía. Estatísticamente, evidente y porcentualmente non ten significación, pero chama atención que existe. Esto é por idade. Se ve esa caída e así. Non ten, non hai nada máis que decir. Eu creo que a tendencia é clara, os monolingües caen ou os bilingües en galego caen. O sea, tampouco hai que decir moito máis, a tendencia así. E isto é collendo soamente os de menores de 15 anos. Os menores de 15 anos, o que se chama eh, a, a súa transmisión familiar, o seu perfil familiar, Pro, eh, a maior parte deles proveñen de lingua familiar xa castelán, o 52%, o sea, os de 15, os de menores de 15 anos, o seu, o seu perfil familiar é castelán falante. Quiere decir que seus pais son castelán falantes e seus avós son castelán falantes. E xa hai un 16% que seus pais son castelán falantes e os seus avós son eh, galego falantes. O sea, un 16% que xa se está galeguizando, que se está castalinizando. Eso é o porcentaxe de unha aceleración a outra, nos menores de 15 anos. Bueno, non me vou detener moito máis. E esta é a evolución. A evolución en lingua inicial non é a máis trascendente, esa que está quedando así como medio medio positivo, un certo medido, porque, en realidad, o que se está baixando son os que aprenden en galego. Sí que baixa, evidentemente, do, dos anos 90 a, a 2013, baixa dun 60% a un 42%. Os, a porcentase é tremenda. Pero, sin embargo, os que hasta lanfalantes iniciais. Eh, hai un estancamento tamén, non evolúen, nin suben nin baixan, hai unha tendencia como estancamento. Os que sí que suben son os bilingües iniciais. Sube bilingüismo inicial, pero non o monolingüismo en castelán. O que vai pasar é o que vai pasar de, de, de 2013 en diante. O problema realmente é a lingua habitual. Porque, realmente, o lingua habitual o que ten, e vos estou ensinando as porcentaxes, e trasladamos isto a, a frecuencias, a numérico, a, a tendencia é ainda, ainda maior. A tendencia é que é unha tendencia acelerada a caída. Onde, sobre todo, vai caendo o monolingüismo con unha tendencia eh, eh, acelerada, pero máis lenta, e o bilingüismo, que antes parecía que iba, que iba subindo, en realidad tamén vai caendo, pero a, a niveis moito máis rápidos. Mentre o bilingüismo en castelán sigue manténdose, iso sí. E iso é a tendencia que temos hoxe en día. E agora venen os datos máis ou menos positivos. Esto é a lengua de expresión inicial que teñamos, de expresión principal que teñamos antes. Que aquí é onde está a expresión oral e a expresión escrita. Como vedes, o que está caendo en realidad son as persoas co perfil eh, que falan eh, galego pero escriben en castelán. Onde se produce o vuelco é nese tipo de persoas. Sen embargo, as persoas que falan e eh, escriben en galego, ese é o perfil que se mantén. Podíamos decir que aumenta, pero en realidad non é así, porque non é significativo. Pero bueno, polo menos manténse. Producese un mantemento dese tipo de perfil. Ese é o perfil que estamos analizando agora e que características ten. Eu querería que fueran persoas novas, pero non son persoas novas. É persoas de rural, sin sendo persoas de rural, pero máis que de rural, de periferia e cidade, son persoas que están entre... É unha pena, pero están entre 30 anos. Eu querería que fueran persoas algo máis novas, pero, bueno, hai algo de persoa nova. E mentras, o outro perfil é máis persoa maior, pero tamén hai persoa nova tamén. Este é o corporación Galego Catalán como vedes, bueno, non me vou a deter aquí porque en realidad isto non ten moita fiabilidade porque estou comparando dúas escalas que son totalmente diferentes onde nós non temos eh, eh, perfil de xente de inmigrante non a temos e a nós o que nos gustaría saber é o da figura de Zaseis como, como conseguides vos que nestes últimos anos de 2008 a 2014 a vos se vos está parando en realidad o que a A, a na selección de 15 a 29 anos está desproduciendo incluso un aumento de persoas que... de atracción de persoas, de... en lingua habitual, de persoas que falan catalán. E, sin embargo, aí nos é onde está producindo maior perda de... de galego falantes. E nos o que nós queremos é eso. Como conseguides que vos, como se produciu ese cambio aquí, queremos trasladálo para lá. Porque eso é a necesidade que temos nós. Esa é a fundamental, porque temos persoas con competencias moi altas en, en oral, en escrita, en todo, e como trasladamos iso, por como conseguimos que esas persoas que saben es falar, escribir mellor que os seus avós, e como conseguimos que falen, que supostamente teñen unhas actitudes explícitas, pero non implícitas, positivas, como conseguimos que esas persoas falen, porque vos conseguíxelos. Entón, como conseguite? <laughs> e isto é es proyección. A proyección a curto plazo é es que... A proye... Xa acabo con isto. Xa acabo. É isto e nada máis. A proyección a curto, a curto plazo é es que en lingua habitual en Galicia a lingua habitual en Galicia era que o galego era a lingua mayoritaria en Galicia en... ata... Collendo toda a pobación de 5 de cinco a máis anos en 2016 a proxección a cun decreto es que en 2016 cambiou, pasou a ser a lingua minoritaria. Se collemos de máis de 16 anos se produce en 2017. O sea, pasamos a ser a lingua minoritaria, a lingua habitual. Os modelos de proxección en lingua inicial cara a 100 anos, os modelos físicos teñen dúas alternativas posibles onde o pos a unha posible posible proxeción a largo prazo supostamente é un modelo onde prima o bilingüismo en lingua inicial ou ou un modelo onde prima realmente a lingua inicial castelán, pero non o monolingüismo en galego. Eh, coas condicións actuais estamos falando sempre. Sempre que se consiga manter ou aumentar o prestixio que coas es que no me puedo deter a explicar un modelo explicamente como está. Siempre que se consiga mantener o prestigio con el que en un modelo de, de mira el Luis, se eh, Nada más, porque es conclusión. Segur que, segur que ens podem extendre una miqueta més a parlar-ne després en l'espai que tindrem de, de, de debat. Gràcies. I eh, Manol? I Manol Larrea, eh, sociolingüística de Clusterra, ens parlarà d'un model de recerca sociolingüística col·laborativa al País Basc. Bé, mentre ell acaba d'enllestir les coses, només dir-vos que eh, des de la xarxa hem, hem, hem fet un conveni, ja tenim un conveni en marxa, que l'hem de, de substanciar amb activitat i, i treball plegats. També ho farem eh, amb, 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 amb el món gallec i, i amb, amb aquesta voluntat també de, de, de contrastar dades. Bé, bueno, bon dia. Uh, jo no us parlaré en basc, intentaré fer-ho en, en català, <laughs> espero que surti bé. Uh, i no us donaré dades, us, uh, us parlaré de, de com, com ens hem organitzat nosaltres al País Basc a la recerca sociolingüística per poder arribar a treballar en recerca, en recerca sociolingüística i continuar vius. Gràcies. Uh, jo estic treballant al, al clúster de sociolingüística, sociolingüística clúster RA, des de fa vuit mesos, però era, era una, una associació on participava ja abans d'haver vingut a Catalunya i abans de la meva estada aquí a Catalunya. Uh, I llavors, ara, quan he, quan he tornat, m'he trobat una mica amb, amb, amb una història d'un petit miracle de, de, de sociolingüística de recerca en sociolingüística i això és el que us volia eh, compartir amb vosaltres. Eh, llavors, estem parlant d'una associació que, que està treballant des del 2004 però eh, hi, havia, hi havia una gran preocupació per la manca de recerca sociolingüística al País Basc en, en un entorn on eh, l'activisme lingüístic era molt potent a principis dels anys 2000 amb un recorregut ja important, però amb manca de recerca sociolingüística, on eh, hi havia recerca demolingüística per part de, de, de les administracions públiques, però es necessitava alguna cosa més. Llavors, ja des del 2000-2001 es va fer un, un simposi on, on va participar gent de, de, de Catalunya també, per mirar de com, com es podia solucionar allò, no? Eh, uh, llavors es va arribar a un model que, que durant 11 anys fins ara ha permès de um, pagar nòmines a final de mes, cada mes, cada mes, cada mes. <laughs> I això jo crec que, que és part de és part important de, del miracle aquest. No? Eh, uh, es fa recerca sociolingüística relacionada directament amb la revitalització de la llengua. Eh, uh, és un organisme privat, jurídicament és una, una organització sense ànim de lucre, es diu. Eh, en l'actualitat portem 16 projectes, tenim 9 persones a, a, a l'oficina tècnica i bueno, la, la pregunta no? d'on venen els diners? Doncs, doncs sí, són els organismes públics els que donen els, els diners principalment. Eh hi ha hagut una gran diferència eh, durant els últims anys, durant els últims, sobretot els quatre últims anys, perquè a l'inici, eh es finançava amb les subvencions, eh, es presentaven els projectes individualment a, a les subvencions eh corrents, a les, a les subvencions habituals dels de les diferents de les diverses administracions públiques sobretot govern basc i diputacions. Sabeu que al País Basc les diputacions són les que porten hisenda, llavors <laughs> eh, econòmicament també són, són importants i en el tema de la llengua també. I ara el canvi ha estat que s'ha aconseguit fer eh, amb, almenys amb dues institucions molt importants, eh, política lingüística del govern basc i la Diputació Foral de Guipúscoa, s'han aconseguit fer eh, convenis convenis de col·laboració llavors ja no ja no es va a la, a la, a la convocatòria de subvencions eh, normals amb, amb projectes individuals sinó que es negocien per per un any i amb, amb possibilitats de renovar això per dos tres anys ja un conjunt de projectes la qual cosa ens dóna sense cap dubte eh, una estabilitat que, que abans no hi era. Uh, tipus de projectes que fem, doncs sí, uh, diagnòstics. Uh, un dels grans projectes nostres del clúster és el mesurament de l'ús, uh, observació de, de l'ús i mesurament en tot el que seria Euskal Herria, les terres de, de llengua basca. Uh, I això, uh, en guany, es fa cada cinc anys en coincideix amb l'enquesta sociolingüística que fan les administracions públiques i enguany és l'any de, de treball de camp, per tant, a les properes jornades ja vindrem amb els últims resultats que es treballaran l'any vinent. Evolució sociolingüística, hi ha un projecte que es presentarà aquest divendres, un projecte a RUE, també, que hi ha hagut força col·laboració amb Catalunya sobre els coneixements i usos escolars. Després, un altre bloc molt important de, de, de projectes són els relacionats amb, canvis, amb els canvis d'usos lingüístics, perquè, tal com deia el company de Galícia, eh, una de les grans preocupacions és nostra és l'ús de la llengua. Eh, I llavors eh, hi havia tot, tot, una, tot, un, tot un conjunt d'associacions que es dedicaven i que es dediquen encara al, al, a la promoció de la llengua Llavors, nosaltres el que estem fent és eh, investigació sobre aquesta feina d'intervenció sobre els usos interpersonals. No? I una altra part de gestió del coneixement, a la divulgació li donem molta molta importància. Llavors, eh, tenim la revista de sociolingüística, que és eh, absolutament en basc, Eh, jo crec que és una de les coses que haurem d'anar eh, canviant, no pas la llengua de la revista, però sí la llengua de, de la difusió dels nostres projectes perquè eh, ho fem tot en basc, llavors és difícil eh, que gent d'altres comunitats lingüístiques arribi a, a les, als resultats de les nostres investigacions. Eh, tenim aquestes jornades al llarg de l'any, llavors, per exemple, aquesta sobre l'evolució sociolingüística és aquest divendres, i després aquest projecte on també el comitè científic està participant gent de, de Catalunya, que es diu Itzarguiak, -gui, i és en, en el sí de la capitalitat cultural de de Donòstia, la jornada del divendres serà només en basc i no hi ha traducció, llavors no us convidaré si voleu venir bé, però, però aquesta sí, és per, és per Sant Joan, 23-24 de, de juny, i participaran de diverses comunitats lingüístiques, s'ha fet un recull de, de bones pràctiques i hi haurà gent de, de Catalunya també. Uh, i l'originalitat jo crec que està sobretot aquí, s'ha aconseguit... Estem, estem acabant ara el, el, pla, el pla estratègic pels propers quatre anys. Llavors, eh, parlem de grups d'interès, llavors és el que faré servir aquí. Eh, des del clúster s'intenta respondre als, als reptes, diem reptes, interessos i, i, i necessitats de sociolingüística, de recerca sociolingüística de diversos grups d'interès. I qui, qui són aquests grups d'interès? Per una part, els socis. Com a socis tenim eh, la majoria, jo diria, i sense cap dubte els més importants, eh, organismes eh, privats, populars, de, que treballen en la promoció de la llengua al País Basc tant en ensenyament a adults com a planificació, microplanificació lingüística, el món socioeconòmic. Després, aquest, aquest grup de gent, hi havia molta gent treballant i, i tenien grans necessitats de, de recerca perquè estaven fent feina d'una manera eh, empírica i, i intuïtiva, que està bé, però necessitaven un, un reforçament tècnic no? Eh, d'investigació. Tenim l'administració pública també amb, eh, que està treballant molt en la promoció de la llengua i en la normalització lingüística, en la revitalització de la llengua, però també amb mancances en quant a coneixement per manca de recerca. I tenim una comunitat científica relacionada amb la sociolingüística jo diria que petita i diversa i, i dispersa. Perquè sí que hi ha persones que estan, que estan fent recerca, però eh, treballen de manera força aïllada i no en són gaires. I després tenim un equip tècnic, que és l'oficina del clúster, on treballem 6 7 persones. I el que intentem és que treballar en la intersecció d'aquests grups d'interès per poder eh, dur a terme la recerca sociolingüística. Llavors, eh, no sempre tots els elements aquests estan presents en, en, en els nostres projectes, però aquest seria eh, l'ideal i després, eh, bueno, segons, segons el tema i el tipus de projecte, s'intenta eh, adaptar-ho. Eh, hi ha el clúster de sociolingüística que posa un eh, una persona o dues que treballen de, de coordinadors del projecte. Eh, coordinar vol dir... Eh, això, parlar amb tota aquesta gent, preparar-la i després eh, fer, de, fer de, eh, fer de secretariat i sobretot eh, portar les relacions amb l'administració pública que fa donar diners, però i també participants, o sigui, no, som, no, no només eh, financien els projectes, sinó que també eh, aporten les seves necessitats i després aporten eh, participants al, al projecte. Eh, la comunitat científica s'intenta treballar sempre amb un director de projecte que sigui eh, personal de la universitat, d'alguna de les universitats del País Basc. No sempre és possible, no sempre es, es troba la, la gent adequada, perquè són pocs i, i de vegades no coincideix bé calendaris i tot això. Eh, uh, hi ha els socis també que posen uh, a participa participants al projecte. Estem parlant d'un paradigma de... de d'acció o recerca, de, re de recerca-acció. I eh, uh, membres, agents de la societat també on eh, surten participants. Per exemple, s'està es, fent un projecte de... S'ha creat una, una comunitat eh, de pràctica amb l'objectiu de compartir comportaments, pràctiques relacionades amb la, amb la comunicació en eusquera de diverses institucions, de diversos organismes. Llavors, hi ha un coordinador de, del projecte, hi ha la Diputació Foral de Guipúscoa que posa diners, però que també posa tècnics i posa el, el responsable de comunicació de, de la Diputació i està participant. Hi ha un director de la Universitat del País Basc, de la societat estan, estan participant la televisió, mitjans de comunicació, dos mitjans de comunicació, un ajuntament, el govern basc i, i alguna entitat més, un sindicat, i entre els socis també hi ha dos tres socis que participen al, al projecte aquest. Llavors, jo crec que el secret està aquí, en arribar a organitzar tot això de manera que que es solucionin els interessos, es doni resposta als interessos de, d'aquests grups. I per acabar, eh, clar, Tenim molta feina a fer encara, els, els grups d'interès... Bueno, és, és, és un equilibri difícil el que s'ha de mantenir aquí perquè s'ha de respondre als interessos d'uns i dels altres també. Eh, necessitem ampliar els convenis d'administració amb l'administració pública, eh, el govern navarrès, eh, la Diputació Foral de Vizcaya... Eh, tenim molta feina en organització i gestió interna, el tema de la comunicació l'hem de treballar i l'hem de millorar molt, hem de treballar més amb aliats, per exemple, la, la, Cruscat, la xarxa Cruscat, amb qui teníem un, un conveni, però, clar, arribar al conveni està bé, però després eh, s'ha de s'ha d'omplir d'activitats i també tenim com a repte la projecció internacional considerem que, que el cas en el món de la recerca sociolingüística el cas de, de l'Euskera és molt interessant però hi ha molt poques publicacions. Doncs això era tot. Moltes gràcies. Ah, Ernest Sí ara és el torn d'Ernest Querol, que ens parlarà de models dinàmics i models de classificació per a predir l'ús de llengües en competició, modelització de sistemes d'interacció lingüística, des de la física i des de les matemàtiques. Ja hem passat un minut. <laughs> Bé, bon dia. Eh, vaig fer una cosa que no, havia, no hagués hagut de fer perquè en principi això eren quatre comunicacions, em van presentar dues i des de l'organització va dir que hi havia molta, moltes comunicacions i ho hem reduït a una, o sigui que serà això un quatre en un amb deu minuts, o sigui que serà una mica difícil d'explicar. De, de Però bé, eh, ja us dic, és com si fos una... us donaré dues tapes de construïdes, i us imagineu el que, el que estem fent. Bé, el grup Alcàntera, eh, el grup de recerca Alcàntera, a diferència del clúster que, de, del que ens acaben de presentar, és un grup de recerca lliure, especialment lliure de subvencions i de, i, i de cap altra cosa i està format per, per aquestes persones, per, per Manuel Perucho, que és astrofísic, per Francisco Grimaldo, que és del Departament d'Informàtica i és subdirector de l'escola d'Enginyeria, per Emilia lópez Lopedinyaesta, que és del Departament d'Informàtica també de la Universitat de València tots, Clara Miralles, que també era estudiant, és graduada en en Física i ara està fent el Màster a, a la Universitat de Heidelberg i per jo mateix. I també tenim altres, sobretot un, un altre físic d'aquí de la Universitat de Barcelona, però que encara no, no s'ha incorporat eh, definitivament, diguéssim. Però ja, ja tenim un projecte nou. Bé, eh, el nom del, del grup s'ha d'explicar de, perquè això és el Mael Perucho, que va ser una mica el que em va engrescar a mi o que es va engrescar mútuament, és del Càntara de Xúquer i vam decidir posar-li, com sabeu, el Càntara vol dir pont, doncs ens diem grup de recerca al Càntara, el pont amb la sociolingüística. Bé, el primer, eh, només us he dividit la comunicació en dues parts. Una, models dinàmics per a predir l'evolució de les llengües, que justament el Shaquín n'ha fet referència ara i jo també, eh, els gràfics que us ha presentat al final de l'evolució de la projecció del gallec són de, de Seoane, de Mira i de Paredes, que també nosaltres els hem analitzat i veureu alguna gràfica i podrem, encara que no puc entrar-hi a fons tampoc. No? Bé, eh, aquest article, eh, que es publica, ja s'ha publicat, jo encara no l'he vist, està referenciat a tot arreu, però amb les pàgines i tot, però jo encara no l'he vist a la revista, està publicat a la revista, a l'anuari de psicologia, i es diu així, models dinàmics de competició entre llengües aplicats al cas català, català castellà al País Valencià. Llavors, els antecedents són eh, dos, un físic, Abrams, i un, altre, i un matemàtic, Estrogats, d'una univers universitat americana, ara estan a diferents, a diferents universitats, van publicar a Nature un article que us l'ensenyaré ara perquè és una pàgina. Aquesta gent fa les coses així, una pàgina i prou. I després, Mira i Pare, des del 2005, van esmenar aquest model, que és el que presentava ell amb una, post amb una posterior versió amb Seoane al 2010, i el mètode que s'emprava és una risca inicial. Això, tots aquests models són una simplificació de la realitat. Ja us ho dic jo abans, eh, per, perquè no m'ho retregueu després, però d'alguna manera hem de jugar amb aquestes coses. I llavors el que, el que pretén és veure la dinàmica d'evolució d'un de, de contacte de, de llengües, i sobretot a partir de models matemàtics amb eh, equacions diferencials. Bé, això és l'article publicat a la revista això ho he, ho he posat tres d'allòs, això és, tot, només és una pàgina, eh? això, això i això. Eh? I això ha portat molt de rebombori perquè s'han fet moltes eh, versions, s'han analitzat, etc etc. Bé, què són això de les equacions diferencials? No us les explicaré bé perquè tampoc no les sé gaire bé, però ens permeten modelitzar els canvis produïts en una variable determinada pels canvis en algun paràmetre físic rellevant o d'altres que estiguen lligats i permet el seguiment continu dels canvis de les variables en intervals de temps infinitesimals, i d'aquí ve el concepte de diferencial. I llavors el que va passar amb aquestes equacions eh, a les darreries del segle XX, doncs eh, tota una branca de la física es va llançar a tractar de modelitzar tot tipus de sistemes, i molts relacionats amb les ciències socials, amb l'ecologia i amb altres àmbits, i justament Estrogats ja és un d'aquests, i després, el 2000, eh, el 2002-2004 fan l'altre article i també que la i etc. Molt bé. Què, fa, què proposa el model d'Abrams i Ostrogats? Només us vull mostrar que proposen un camp amb cinc paràmetres, que el principal dels quals és el paràmetre que diuen S, que és l'estatus de la llengua, amb totes les cometes que, que vulguem i totes les crítiques que hi podem fer. Molt bé, després Mira i Paredes, o Paredes i Mira, agafen el 2005 i inclouen un grup de parlants, els bilingües, perquè en aquest model inicial no estaven compresos, clar, això ja és una, una mancança greu, oi? I també inclouen un altre eh, paràmetre, el paràmetre K de semblança, que aquest, aquest també nosaltres el critiquem eh, i veiem que això eh, com... Eh, Abrams i Estrogats proposaven contacts de llengües amb eh, prou distància, ells, eh, com ho feien entre el gallec i el castellà, diuen, clar, aquí passar del gallec al castellà és més fàcil que passar de l'eusquera o del serbi que posaven, eh, o del serbo groat o d'altres llengües més distants entre, entre elles. Bé, llavors el que fem, eh, com veieu, tot, com hem parlat de tantes coses, tot, eh, el que vam fer va ser agafar, d'una banda, els estudis, gairebé totes les recerques, 89, 92, 95, 2005 i 2010 del CIES, i també la, la de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Per què vam fer això? Perquè volíem comparar amb dos procediments diferents, amb dues enquestes diferents, a veure si els resultats podien, eh, si les sèries podien ser. Què es, enginyar? Què es va enginyar el Manel Perucho? es va enginyar una cosa que jo trobo genial que és què va convertir els, a veure si us sabré explicar com aquí només tenim una enquesta del 2004 de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua diu molt bé, aquí agafarem tots els grups d'edat de 20 a 30 anys que són uns que en aquella època tenen 20 a 30 anys però agafen les edats de tota la gent nascuda quan tenia 20-30 anys M'explico? Llavors, creen diferents punts al llarg de... Eh, és a dir, agafem els anys de naixement com a anys com si fossin enquestes. Evidentment no és el mateix, però després veiem, veurem que les dades són molt semblants a les enquestes dels CIES. Per tant, sí que eh, la, cosa se, la cosa funciona. Les dades analitzades, aconseguim això, que, les dades, que totes les enquestes dels CIES i de l'ABL són més o menys eh, semblants. I què passa? El paràmetre aquest de semblança que, que introdueixen Paredes i Mira, per al gallec i al castellà, té un valor 0.8, però a nosaltres ens surt 0.35. Per tant, no crec que hi hagi tanta distància entre el català i el castellà com aquests 50... Eh, llavors, això és una flaca que no, no tinc temps d'argumentar, però Eh, segurament no és un paràmetre massa encertat d'haver introduït. Però bé, llavors, els resultats, la tendència de creixent, no és cap novetat, ja ho hem vist, ara sembla que la del 2015 s'atura o pot pujar, doncs tant de bo, quan tinguem les dades i les, si les podem processar, que esperem que sí, doncs podrem analitzar-ho. I les conclusions, les conclusions principals és que partint dels intervals dels valors possibles dels paràmetres que controlen els models, discutim la dependència de l'evolució de l'ús del català amb els paràmetres obtinguts dels ajustos del model de les, a les dades. Ho explico. És a dir, aquí el que es tracta de fer, què és la modelització, models, ara després parlaré de models de classificació. El que estem fent és intentar totes aquestes dades, per això feia abans la proposta de dir, teoritzem a partir de tot això que tenim. És a dir, si tenim un núvol de punts, hem de trobar un ajust, una, per exemple, si fos un ajust lineal, una, una recta que, eh, que ens expliqui més o menys els punts, que ens, ens expliqui quina és l'evolució. Si no és lineal és més complicat, però també ja es, es pot ajustar tot. Bé, això seria eh, l'evolució eh, de, eh, de l'acadèmia, de les dades de l'acadèmia processades d'aquesta manera, del català i del castellà eh? el castellà puja i el valencià baixa o bé, si considerem els bilingües, doncs el castellà continua pujant el català continua baixant i aquest grup bilingüe doncs també baixa, però que puja ho veieu que fa aquesta inflexió molt bé ara diem ens preguntem, podem explicar el model d'extinció a Catalunya? Però, clar, no es pot ajustar perquè justament és un model d'extinció. Això ens mostra, bé, eh, aquestes dades no es poden... Això és fet per l'EUL del 2003. Aquí juguem, això són diferents paràmetres, quatre paràmetres, veieu? Una, amb cada color, amb diferents valors. Eh? Anem jugant. I aquí són les enquestes. Aquests són els punts que hauríem de, que marquen l'ús, que hauríem d'ajustar, però veiem que no, es pot, no tenim cap manera d'ajustar-los possible perquè totes les ens van cap avall. Eh? El 2013 passa més o menys semblant. Fixeu-vos que aquí tenim la inflexió, veieu aquests punts? Aquí puja i aquí puja. Eh? Llavors, aquí, si les ajuntem les dues enquestes, passa el mateix i, per tant, diu com que és un model d'extinció, sempre va cap avall, i els paràmetres fan que caigui més dramàticament o menys, però no modelen una detenció de la caiguda. El fracàs de l'ajust mostra que la diàmica del català a Catalunya no és la del País Valencià. El model és incapaç de reproduir una evolució còncava, totes les corbes, eh, totes les corbes ajustades són convexes, és a dir, no, com, no es marquen la pujada. D'acord? Per tant, el model d'Ambrans i Estrogals sols pot escriure llengües que desapareixen. Per tant, mai no serà capaç de modelitzar tendències de recuperació com el que s'observa en la gràfica del 2013, de no sé que s'inverteixin els rols de les llengües en un punt temporal determinat, és a dir que passi d'un estatus de S inferior a 0.5 a essa superior a eh, 0.5. Això tanmateix implicaria un canvi temporal del paràmetre d'estatus, fet que seria desitjable que el model el pogués recollir. Però això no contempla el model perquè l'estatus és una variable, un, un paràmetre fix. Per tant, malament rai. O sigui, la conclusió és que això, que és un, un model de dinàmica de desaparició, descriu bé l'evolució del País Valencià, però no serveix per a descriure l'evolució de Catalunya perquè no és una situació de desaparició. I passem a la segona etapa, rapidíssima. Models de classificació per a predir l'ús de les llengües. Això també sortirà quan sortirà papers de sociolingüística, que suposo que serà el juliol, segons em diuen, si tot va bé, oi? Com deia un pagès d'allà del meu poble, deia, si Déu vol, i la vaca roja. Eh? Si Déu vol, i la vaca roja, doncs això. Eh, aquest es diu, predicció de l'ús del català mitjançant la classificació supervisada. Bé, el que pretenem aquí és, eh, amb el model de variables que influeixen els usos lingüístics, aquí hem agafat tot el meu model teòric, i que estableia unes, unes prediccions. La pregunta era, podem millorar aquest model teòric a partir d'un àrea de, de l'intel·ligència artificial, que en diuen aprenentatge automàtic, en anglès machine learning, simplement mètodes computacionals que permeten induir models de coneixement. És a dir, a partir de la informació que prové de dades d'exemple disponible, podem veure si podem millorar la classificació. Què es fa aquí? Per exemple, tenim una mostra de dades, tenim una base de dades, el model n'agafa el 70% per processar-les i amb aquestes va aprenent com funcionen. El 30% es queda per comparar-les. Eh? Això ho podem fer amb qualsevol tipus de dada i això s'utilitza moltíssim ara per a seguretat, per, per a mil coses. Això. I el que hem fet, n'hi ha molts de models, i nosaltres els hem processat amb el Naive Bias, que ja us, no tinc temps d'explicar-ho, amb arbres de Decisió, que ja sé que ho heu vist el que són, i perfecte, i eh, màquines de vector suport. Eh, llavors, passo directament, això són, eh, jo vaig passar amb l'ajut de la Direcció General d'aleshores també, dades al 98 del País Valencià, a Catalunya el 2003, al 2000, al 2004, a la Franja el 2004, i aquí són les dades de tot Catalunya. Llavors, el que fem aquí és el que està en aquest color eh, rosa, són les prediccions que jo feia amb el meu model. La fa la predicció més alta a Catalunya 93, però després baixa en altres. A no, no tenim temps. El Naive Bayes seria el la blava, que aquí, per exemple, per al País Valencià, és qui més aconsegueix eh, predir els usos, o els, els arbres de decisió, amb la vermella, que té diferents d'aixòs, o la verda, que són els, les màquines de vector suport, que també obtenen diferents, eh, diferents valors. És a dir, a diferents territoris, el, el mateix mètode a uns territoris funciona i a uns altres no. Què ens està dient? Doncs que són realitats molt diferents com acabem de veure amb totes les dades que heu presentat. I, sorpresivament, totes les dades de Catalunya, per exemple, no ens milloren la predicció. Això cal veure. Però què, quins avantatges tenim? Per exemple, les arbres de segmentació ens permeten veure quines són les variables que intervenen. Per tant, eh, ens donen molta, molta informació. A veure, què ens han aportat els models aquests de classificació supervisada? comprovar el nivell de predicció del nostre model teòric i la seva validesa en eh, diferents contextos sociolingüístics. Serveixen per a eh, construir models de predicció del grau d'ús de, de, del català amb uns percentatges d'encert que supera els aconseguits, perquè hi ha algunes prediccions que hem vist que són 10 punts superiors, o sigui que funcionen molt bé. Estableix quines són les variables més informatives i ens ajuda a, re a resoldre els problemes metodològics de la divisió lingüística de grups. Això és molt bo. Aquí hem provat, només us aquesta que us he presentat, la, la diapositiva anterior, és de quatre grups lingüístics, perquè això varia molt. Si considerem tres grups lingüístics, quatre, ho hem fet amb tres, amb quatre, amb cinc, amb nou o amb deu. I què hem arribat a la conclusió? Que tot això és arbitrari. Evidentment, perquè l'ús és un continu, això ja ho sabem, però aquí es veu reflectit amb la recerca clarament. Molt bé. Altres recerques i és l'última. Ja acabades. Estudi dels models de classificació a la Catalunya Nord, això ja ho vam acabar, i aquí es va donar, això ho vaig presentar a Perpinyà aquest any, eh, aquí es va donar la casualitat, la cosa, què passa amb aquestes màquines d'autoaprenentatge, que aprenen massa, i a la Catalunya Nord ho encertava 100%. Això en diuen un sobreentrenament, la Mac, el, el la, el, la, el sistema, el, el programa informàtic ja estava massa informat o també pot ser que és tan fàcil detectar qui són els catalanoparlants que els encerta. Però això és un, una cosa que està feta. En curs tenim l'aplicació dels models de classificació Andorra i a també l'aplicació dels models d'Abrams i Estrogas i de Mira i Paredes al País Basc, que també tenim dades, la modelització de dades a l'enquestes d'usos, això ho estem fent ara, 2003-2008, per, per explicar i trobar un model que expliqui, modelització justament, que expliqui aquests usos per què funcionen així, i les futures esperem que podrem accedir a totes aquestes dades que s'han presentat de tot arreu i veure què passa. Doncs molt bé, moltes gràcies i molt bon profit. Gràcies. Sí. Perquè... Em sap greu, em sap greu apressar, eh, no? Perquè certament necessiten molta pausa eh, aquestes. Podem metabolitzar tot això. Però vaja, eh, se n'ha sortit perfectament. Nosaltres ja no sé si Bé. Nacho, eh, sí. Nacho Sorolla, tria de llengües i rols sociolingüístics a la França des de la perspectiva de l'anàlisi de xarxes socials. Bé, eh, torno a pujar, però ja serà l'última vegada. Eh, abans us he explicat una mica les dades eh, sociolingüístiques en població adulta de, de la franja. Què ens diuen les enquestes en població adulta de la franja? I ara vinc una mica a completar el que ens diuen uns altres tipus d'estudi que estan bàsicament enfocats a la població eh, entre infantil i adolescent. Aquí tenim un mapa d'Aragó, eh, amb les poblacions catalanoparrans, amb la franja, a la part de la dreta, un mapa amb l'Aragonès una mica generós, amb el mapa de l'Aragonès una mica generós. Aquí teniu, aquí teniu un altre mapa, que és el dels territoris de llengua catalana, situat en la franja. Bàsicament estem parlant de 47.000, aproximadament 50.000 habitants, i una situació coneguda fins al moment, que és el tòpic de la denominació, ja sabíem abans, l'any 2004, ja sabíem que la qüestió de la denominació, tot i que és la més mediàtica, no és la més, eh, la, la bàsica que ens explica la situació sociolingüística de la Franja, la qüestió de la denominació de la llengua, el català, xapurreau, fragatí, no és realment un combat eh, continu. Tenim un territori amb un coneixement oral molt ampli de la llengua, o fins l'any 2004 era així, coneixement escrit limitat, ús generalitzat de la llengua i transmissió intergeneracional estable i poso entre, entre parèntesis de moment. Em aquesta visió tradicional que teníem fins els, a partir de la primera onada d'enquestes compartides, del 2003-2004, ens dibuixava que Andorra i Catalunya eren els territoris amb més atracció, amb, amb, amb la situació millor de la llengua, i els Balears i País Valencià en una situació d'estancament, estabilitat, pujades lleugeres, baixades lleugeres... La Franja tenia una dinàmica autònoma, en unes coses tenia unes dades molt positives, en altres molt negatives. i finalment, Catalunya del Nord i l'Alguer, amb la situació més greu de substitució lingüística. Centrant-nos en la franja, aquí us poso un esquema de, que és el que utilitza l'etnolog per a classificar les, les, totes les llengües de, del món i m'interessa perquè el català el situa en les posicions més altes en les posicions més, més d'una més, situació més positiva sobre la llengua parla de llengua provincial que té usos administratius és una, és una llengua de totes les que hi ha al món món relativament eh, ben posicionada. Realment, eh, a la franja, si analitzem la situació de la franja, la podem situació, situar en el que a l'etnolog diuen llengua vigorosa, en una situació vigorosa, llengua que és, eh, no està estandarditzada a efectes pràctics, eh, efectes pràctics eh, però té un ús vigorós, la gent l'utilitza. Aquesta és la situació que coneixíem eh, fins ara. Doncs bé, a partir de la, de la tesi que vaig fer, que vaig defensar eh, el, fa, fa poc, el mes de gener, que és tria de llengües i rols sociolingüístics a la franja des de la perspectiva de l'anàlisi de xarxes socials, el que intentàvem era analitzar la situació sociolingüística de la, flan, de la franja i ampliar la recerca sobre substitució lingüística i anar una mica més enllà de la transmissió eh, familiar. Intuïm que hi ha alguna cosa abans de la, del trencament de la transmissió, hi ha processos anteriors a aquest trencament de la transmissió familiar. Per tant, intentem entrar a veure eh, aquests, eh, aquests trencaments que es produeixen abans eh, del trencament de la transmissió familiar. Per tant, eh, centrant-nos d'una banda les causes de la substitució lingüística. Hi ha causes polítiques i hi ha causes socioeconòmiques, canvis polítics i socioeconòmics que expliquen per què es produeixen les substitucions lingüístiques. Però el que ens interessa sobretot és estudiar els mecanismes pels quals se substitueixen les llengües. Hi ha mecanismes de, eh, necessaris, la bilingüització de la població, cal bilingüitzar la població, la distribució funcional de la llengua, cal, eh, primer es produeix una distribució eh, funcional de la llengua. Però ens interessen sobretot dos canvis eh, que són suficients per a parlar de substitució. D'una banda, el trencament de la transmissió eh, familiar de la llengua, és el que ja coneixíem, però ens interessa sobretot un canvi que és el de la llengua endogrupal. Quan els catalanoparlants deixen d'utilitzar el català entre ells, eh, tenim algun indicatiu que hi ha una substitució lingüística, alguna prova fe a fent de que s'està produint la substitució. Eh, per tant, eh, el nostre projecte és eh, Projecte Resol, eh, liderat pel, pel Francesc Xavier Vila, i el que teníem són dades d'alumnes de sisè de primària, d'alumnes d'infantil, 245 enquestes fetes a aquesta part central de la franja, el Baix Cinca i la Llitera, la zona més poblada de la franja. Tenim altres enquestes posteriors dels mateixos xiquets, però ens centrem en aquestes enquestes. En els usos lingüístics familiars, el primer que vam trobar va ser que el català només era la llengua inicial, la primera llengua que van aprendre, d'una quarta part dels nostres alumnes. Una altra cinquena part eren bilingües inicials i un 30, un, pràcticament un 40%, 40 són castellanoparlants inicials i un 16,2% són parlants inicials d'altres llengües. Hi ha molta, com a tots els territoris de llengua catalana, també tenim molta immigració, ja ho hem vist abans. Això, d'alguna forma, aquí tenim les, els mateixos grups d'edat, els grups d'edat més grans, els més joves de l'enquesta del 2004, Sí que veiem que hi havia una reducció de catalanoparlants no inicials, però veiem que en les generacions nascudes a partir dels anys 90, que són les que hem estat, hi ha un trencament, hi ha un canvi molt important demogràficament. En els usos lingüístics familiars passaré molt per sobre. Eh, el que veiem és que hi ha una transmissió de la llengua familiar, eh, també en els nostres xiquets, els pares catalanoparlants continuen transmetent el català als fills. Veiem que hi ha certes variacions, eh, molta més eh, fluidesa en aquests canvis, però que no són negatius sempre cap al català. El que sí que veiem és que hi ha algun canvi favorable al castellà en les relacions amb els germans famílies que funcionen en català, progenitors a fills, però que amb els germans comencen a utilitzar més el castellà. Però no, no són dades alarmants. On sí que trobem dades, eh, podem dir alarmants, és en les xarxes socials. No estem parlant de Facebook, no estem parlant de eh, Twitter, sinó estem parlant de les interaccions entre alumnes, de les interaccions eh, amb companys de classe eh, físiques, podríem dir. En aquestes interaccions el que analitzem és la xarxa social. Això seria una aula on hi ha, si no m'equivoco, 25 alumnes, que són cada puntet gris, al fons suposo que, que els veieu, eh, 25 alumnes. Eh, aquí tenim unes línies que són les interaccions entre ells en català, de color blau l'identifiquem amb el català, crios, xiquets que parlen català entre ells, eh, xiquets que parlen en les dues llengües entre ells i xiquets que parlen entre ells en castellà. Aquí veiem que hi ha un ús una mica majoritari del castellà i és de les aules on s'utilitza més eh, el, el català. Aquí tenim totes les interaccions, aquí tenim les pràcticament 20 aules que vam enquestar, els 245 alumnes, hi ha aules on hi ha més castellà, més de color roig, hi ha aules on hi ha més ús del català, més de color blau, el que vam veure la primera dada és 70% de les interaccions entre els nostres alumnes de la zona central de la franja, la majoria, 70%, són en castellà. Per tant, tenim aquí un canvi respecte a les dades que havíem presentat abans. Els alumnes, si posem l'orella al pati, utilitzen el castellà de forma majoritària. De 7% en català i 11,5% en les dues llengües. Si atenem a les tries lingüístiques segons la llengua familiar dels alumnes, és a dir, mirem, val, hi ha uns que utilitzen castellà, uns altres català, però per què utilitzen català o castellà? Mirem la llengua familiar de, de l'emissor, que seria la part de l'esquerra, i del receptor, que és la part de la dreta. Quan un, quan un català no parlant parla amb un català no parlant, la majoria de les interaccions són en català, 66,2%, però un 20,3% són en castellà. Entre catalanoparlants, un 20% de les interaccions són en castellà. Atenció. Entre bilingües, se, eh, els bilingües bàsicament funcionen eh, com a castellanoparlants. Han rebut les dues llengües eh, a nivell familiar i n'han primat una, i és el castellà. Quan un bilingüe es eh, dirigeix a un altre bilingüe, ho fa en castellà en un 80% de les ocasions, de les interaccions, i quan es dirigeix a un catalanoparlant, ho fa majoritàriament en castellà. 58,4%. Els parlants de castellà, inicials de castellà i d'altres llengües, utilitzen només castellà amb qualsevol interlocutor. Vam intentar anar una mica més enllà. Sabem que hi ha diferents usos lingüístics, diferents interaccions, però eh, proposem un concepte que és el de rol sociolingüístic. Eh, aquests usos no són eh, caòtics, sinó que hi ha alguna norma sociolingüística, hi ha algun rerefons, eh, alguna lògica darrere d'aquests usos lingüístics. El concepte de rol sociolingüístic és pauta de comportament sociolingüístic que cada individu efectua tant en relació a la seva posició sociolingüística eh, eh, com a les expectatives de comportament sociolingüístic que el grup espera que seguisca en funció del seu estatus sociolingüístic. Resumint, Normalment, eh, quan interactuem quan eh, interactuem amb altres persones, ens mostrem d'alguna forma més catalanoparlants o més castellanoparlants a partir del nostre comportament. I la resta de gent comprèn també que, que, que som més catalanoparlants o més castellanoparlants. Ho diran amb diferents noms, però aquest és més catalanoparlant o aquest és més castellanoparlant. Vam definir quatre grups sociolingüístics, quatre rols sociolingüístics, que són els catalanoparlants, alumnes que els analitzen i diuen no, entre ells utilitzen el català. Són alumnes que són catalanoparlants perquè utilitzen el català entre ells. Castellanoparlants són els que utilitzen castellà entre ells. I els, la resta de rol sociolingüístic ve a partir de les relacions entre aquests dos grups. Els catalanoparlants mantenidors utilitzen català entre ells, però també amb els castellanoparlants. Els catalanoparlants convergents utilitzen català entre ells i convergeixen el castellà amb els castellanoparlants. El mateix seria amb els castellanoparlants mantenidors, són monolingües castellanoparlants que només utilitzen castellà, castellanoparlants convergents utilitzen castellà entre ells, però convergeixen el català amb catalanoparlants. A partir d'aquests rols sociolingüístics, eh, això ho podem passar, el que vam trobar va ser que bàsicament dos terceres parts dels nostres alumnes són, desenvolupen rols catalanoparlants, la majoria en rols catalanoparlants convergents, però desenvolupen rols catalanoparlants i dos terceres parts dels nostres alumnes desenvolupen rols castellanoparlants, la majoria castellanoparlants mantenidors. Eh, on ve la dada eh, diguem, eh, més eh, cridanera de tots els resultats, ven la comparació del rol sociolingüístic amb la llengua familiar. Si us poso el gràfic anterior, ens faria pensar que els catalanoparlants són catalanoparlants familiars, eh, han après la llengua a nivell familiar i desenvolupen, llengua, desenvolupen aquest rol amb els seus companys i els castellanoparlants el mateix. Doncs el que hi ha és una dissonància entre llengua familiar, la que aprenem a casa, i la que utilitzem amb els nostres companys. El 25,4% dels catalanoparlants familiars, parlo català amb el meu pare i parlo català amb la meva mare, desenvolupen rols castellanoparlants. Una quarta part funcionen com a castellanoparlants, convergents o mantenidors, però com a castellanoparlants. La major part dels bilingües familiars desenvolupen rols castellanoparlants, és a dir, les dues llengües com a llengües familiars, però desenvolupen rols, funcionen com a castellanoparlants només desenvolupen rols catalanoparlants els que l'han après a la llar, els que no l'han après a la llar no utilitzen el català amb els seus companys i els que no han après el català en amb l'àmbit familiar no l'utilitzen. Conclusions. L'any 90 teníem una societat, la de la Franja, plenament catalanoparlant, eh, es castellanitza progressivament, però no es detecta trencament de la transmissió. De fet, el trencament de la transmissió familiar no l'hem detectat eh, ni a l'última enquesta. No detectem eh, grans canvis en la transmissió familiar, ni fins i tot en les nostres enquestes als adolescents no, tro no trobem aquest trencament familiar. Però els preadolescents de l'any 2007, el català ha deixat de ser el vehicle central de comunicació. La majoria de les interaccions es produeixen en castellà. Per una qüestió de minorització demogràfica, ja no són la majoria els catalanoparlants, però perquè el castellà disputa el català el paper de llengua endogrupal. Per tant, trobem noves dinàmiques que fan tronto i el vincle entre llengua familiar i rol sociolingüístic. El català queda minoritzat demogràficament. El castellà es converteix en la llengua no marcada. Ja no és el català, ja no és la llengua aquella hegemònica. Els catalanoparlants familiars desenvolupen rols castellanoparlants en una part molt important, en una quarta part, i els bilingües funcionen com a castellanoparlants. El castellà ja no, és, no, ja no només és la llengua de l'escola, sinó que ja és la llengua dels usos, eh, aquí és un error, informals i també és la llengua info, eh, ambiental informal. No hi havia error, estava ben escrit. És la llengua de l'escola informal i la llengua informal. Es dilueixen els límits grupals i les marques més significatives amb l'absència de cap marca identitària que identifiqui llengua amb eh, una identitat supralocal. Per tant, tenim un trencament de les normes endogrupals i d'aquella llengua vigorosa que us presentava abans, el català a la franja és una llengua vigorosa d'ús eh, generalitzat, el que estem veient és que les noves generacions eh, pot ser, són, eh, ens estan situant en una comunitat lingüística amenaçada que se li diu a nivell de, de l'etnolog. Els nascuts, a partir dels anys 90, eh, hi ha unes variacions de llengua familiar, uns canvis en el comportament endogrupal i, per tant, podem dir que a partir dels anys 90 detectem la generació nascuda a partir dels anys 90, una inflexió generacional, canvis molt ràpids, i potser es tracta de la segona generació de les tres generacions de la substitució lingüística. Una primera generació catalanoparlant, que utilitza el català de forma generalitzada, una segona generació que l'ha rebut familiarment, però que en algun moment decideix que potser no és convenient transmetre aquella llengua i decideix transmetre-ne una altra als fills. Potser estem parlant d'aquesta segona generació i d'alguna forma, eh, intentem eh, veure si eh, abans del trencament de la transmissió podem detectar que hi ha canvis previs al trencament de la, de la transmissió. Eh, ja està suficient. Això és una capacitat de síntesi espectacular, eh? un exercici de... Eh, bé, la veritat és que amb aquestes dades no especialment falagueres, eh, eh, hem acabat la tanda d'intervencions, estem fora de temps, però si algú vol reprendre alguna qüestió que ha considerat que necessitava algun aclariment, doncs ho fem. Serà, eh, eh, poso un màxim de 10 minuts i, i tancaré aquí. Albert. interessat sobretot el model d'investigació. Crec que seria molt interessant poder-lo fer a altres llocs. Eh, no, res, sinó perquè quan he vist la part demogràfica, que és la composició de les altres, jo, home, però això no té res a veure amb les dades de l'enquesta que, que he comentat abans. Aquí hi ha alguna cosa rara. Per què passa això? No? Clar, amb aquesta composició lingüística, és normal que el castellà tingui molta força. Passa a les dades que el Carles de Rosselló o altres han fet... Són dubtes, eh? recuperar el tema aquest de, la, de que a mi m'interessa molt temps, ja, ja el comentaré. Molt bé. Nacho, no sé si, si vols eh, comentar alguna cosa per... Sí vols eh la qüestió del canvi demogràfic les dades que posava eh, eren de l'enquesta del 2004, per tant una enquesta que eh era l'inici de la immigració i a part no tenia ben eh agarrada diguem a la immigració encara, era immigració que no tenia telèfon fix, els problemes que tindré al principi amb la amb, amb arreplegar la, la immigració a les enquestes. Eh segurament que si posem les dades del 2014 no les he posat perquè ja ja eren posteriors, eh la corba sí que la corba d'edat eh, sí que és ben veu més lligada ja a les dades de les, de les meves enquestes que són l'any 2007. L'any 2007 vam fer les enquestes que va ser el, segurament el punt àlgid de la immigració possiblement aquella immigració que hi havia l'any 2007 ha anat desapareixent a les part eh, a les enquestes eh, que van fer posteriorment els mateixos alumnes veiem precisament que va desapareixent una mica aquesta immigració que el català puja una mica però són tot dades eh, encara pri, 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 primeres moltes gràcies, Joaquim. Sí. Bé, no, jo només volia preguntar a en Joaquim Laredo, eh, que ha fet bueno, una anàlisi, però no, no l'he sentit que parlés de la immigració que hi ha, de, de, les migracions, i quin efecte pot tenir les migracions, immigracions o emigracions, sobre la situació que ell ha descrit. No? Perquè Joaquim... és un factors que expliquen eh, moltes d'aquestes qüestions. A ver, a, a la, o problema coas migracións es que non temos nestes momentos, nestes non, é, non é a situación de, de Cataluña, nestes momentos o que temos é un problema de emigración pero cara, cara fora. Tivemos unha cuestión que en 2000, na, na época 2003-2007 sí que estamos empezando a recibir xente de, de fora. Tivemos un, estamos comezando a ter eh, procesos de, de migración. Estábamos a un 3, un 5, pero cosas moi pequenas. Empezaba a decir, bueno, parecía que moitas, sobre todo, xente de, de do que sería Colombia, Argentina, eh, Uruguai, esa zona que estaba empezando a vir. Pero todo ese proceso de inmigración desapareceu e empezaron a caer. Entón, eh, sobre esas porcentases sobre a total están desaparecendo, es es una pasada, está un pouco significativo. No porque eu a todo tipo de inmigración concretamente, ao tan porcento da poboación de Galicia que non es nascuda galega. inmigracións españolas, es sí. claro, es tipo importante de de Galicia que nascuda de Galicia ou que no Ah, sí. Eh, per, per analitzar una situació sociolingüística, una qüestió clau és saber quants habitants d'aquest territori són nascuts en el territori de la llengua aquella. En el cas de Galícia, només es parla de a Galícia. Per, que considereu el gallet portuguès, una altra Però, en principi, clar, tots els que són nascuts fora de Galícia, viuen a Galícia, no, no són de, de llengua gallega, ni són han socializado de Galicia, al principio, ¿no? ¿Al al 80% de la población es fuera de Galicia que vive en Galicia. ¿quién es es son 10%, son 5, son 30. es lo que hablábamos, en realidad en estos momentos la población de fuera de Galicia es muy poca, es muy escasa. Sí, la inmensa mayoría de la población de Galicia ha nacido en Galicia. ¿no? Sí. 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 En estos momentos no extraordinario, eh, no. voy no. a decir a entrada porque yo paso un No, no, no. Te, a ver, tuvimos, tuvimos una población de, de, de primera generación que regresaron de migrantes de Suiza, de, de tal, que... Eh, de, a ver, de población de segunda generación que marchó a la migración a Suiza a igual, y que ahora volvieron, pero que, eh, primero, no es muy escasa según las encuestas, Según las encuestas que dicen, que le preguntas, nació en Galicia, da igual, y aparece una población muy escasa. A mí me extraña también que la población emigrante regresada sea tan escasa. Pero según las encuestas, tú vas a la IGE, hay una pregunta, ¿eh, ¿dónde nació y cuánto tiempo lleva residiendo en Galicia? Y lo que es sobre el total, no sé ahora la, la cifra exacta, pero sí que es una población escasa. Y le dices, Sí. sí agora o lo que tenemos ahora, es una población endógena. Sí, lo que tuvimos es eso, una población de migrante regresada en no, los, años eso 2005 a 2007. Y ahora lo que tenemos es un proceso externo de cara hacia afuera. Lo que estamos teniendo es la población entre 15, bueno, 15 no, miento, entre 20 y 30 años con alto nivel de formación que se está marchando hacia fuera. Eso es lo que tenemos. Y una población muy envejecida, que es eh, la que habla realmente gallego, que, que, es, que es la que tenemos. O sea, en realidad, eh, lo, en estos momentos tengo hecho, eh, a partir de los, 30 y, de los 40 hacia abajo, eh, la población habla realmente castellano. A partir de los 40 hacia arriba hab, habla gallego. O sea, esa hace ahí ese se vuelco. Moltes gràcies, Jaquim. Eh, bé, eh, si us sembla, acabarem, jo només volia dir eh i acabo i acabem, eh Eh, en relació al que comentava, que demanava, demanava, que anava al xequip, què hem de fer, què hem de fer, què hem de fer, ja veiem tots plegats que aquí tenim un problema, efectivament, de, de, de millora de la matriu valorativa de la llengua, de representació social fonamental. És aquí, perquè amb aquesta matèria primera que hi ha com a base de molingüística a Galícia, certament, les possibilitats, eh, si s'atacava si correctament aquesta qüestió, eh, les possibilitats de, de rehabilitació de la llengua són, serien eh, molt importants. No? Ara, hi ha una història al darrere de, de, de pèrdua d'estatus, de pèrdua de prestigi absolutament dramàtica. No? És allò de l'informe dramàtic. Bé, eh, eh, només per alimentar la vostra autoestima us diria que, que heu estat uns autèntics eh, supervivents, eh, Si heu superat eh, la, la, aquesta allau de dades, eh, trobo que esteu preparats per continuar. Eh, i, eh.